Romesco, amb Gerard Serra, Aida Fita i Roger Gil. A Ser Catalunya. La setmana passada un tractor, ara això... Començo a estar una mica cansat d'haver d'agafar mitjans tercermundistes per desplaçar-nos a fer entrevistes. Però si hem vingut amb bus, tros de pijo! I teníem posada una pel·li superguai. Aida, Solo en Casa 2 no és superguai. Ets un exagerat, tio. No, exagerat no, senzillament demano uns mínims a la vida, no com vosaltres, que sou uns feliços que en qualsevol cosa. Sort que el convidat d'avui m'entendrà. Celebritat de mentida. El nostre convidat d'avui és tot un senyor, un home respectat a totes les comarques gironines. És un honor per nosaltres entrevistar a un empresari i un veí il·lustre de Vent del Pla. Amb tots vostès, Josep Monràs. Descobreix-te i sentiràs que el destí serà teu. Bon dia, jove. Durarà molt aquesta entrevista? Acabem de començar. Sé qui gaudeixi de l'entrevista, home. Mira, noi, sóc un home de negocis, no puc perdre el temps en programets de ràdio. Ai, ja m'afanyo. Començarem precisament parlant dels seus negocis. Una de les seves principals fonts d'ingressos va ser el prostíbul que va muntar a les afores del poble. Cas un seu, que no era un prostíbul, era un hotel. Home, no, i a més no està en actiu. L'hotel va tancar. Clar, es va donar que era un negoci horrible i va decidir tancar-lo, oi? Què collons? El vaig tancar perquè van muntar aquell macroputiclub a la Jonquera. Una bona merda. Parlant de merda, vostè va intoxicar l'aigua de tot Vent del Pla per un vessament de purins provinent de les seves... No, Sí, va ser... No? No, allò va ser un accident. Allò va ser un accident, una peça que es va trencar. I quan la vam arreglar ja era tard, ja havia contaminat tot el poble. I aleshores, clar, no em va donar la gana dir que havia estat jo. Tu què havies fet, xato? Què hauries fet? No, jo sóc jo. Clar, no igual sé. que jo. Segurament. Tira. Entenc, doncs, que no vol parlar d'aquest No, episodi. això, tancat. Val. Doncs, Josep, expliqui'ns com és la vida a Vent del Pla. Han canviat moltes coses 10 anys després? Què va, home, tot segueix igual. Aquest poble no vol avançar, està anclat en el passat. Però no ho dirà, perquè va perdre les eleccions una altra vegada. Cas un seu, si els vells d'aquest poble són burros i no saben diferenciar un bon alcalde d'un quità freda, jo no hi puc fer res. Aleshores, qui és ara l'alcalde de Vent del Pla? Calla, no m'ho faig dir, no m'ho faig. Quina vergonya, home, quina vergonya. Ai, qui és? En Ramiro. Oh, el de Bar Tramuntana! El mateix. Exclusiva Romesco. Però i el bar qui el porta ara? El bar va tancar. Oh, quin greu, què diu? Però si era tota una institució pel poble. Què collons institució? Per què penses que va tancar? Vaig obrir un Starbucks a la plaça Major i en 4 dies van perdre tots els clients. Vostè ha obert una franquícia de Starbucks a Vent del Pla? Exclusiva Romesco. És que quan no li surten els diners per les orelles, m'avorria. I vaig dir-me, Josep, fa temps que no ensorres el negoci d'algú. I mira, solucionant. Ai, però treu això d'aquí, fora! És la Carme, la meva gallina. Carme? Va, tites. És que també he muntat una granja de gallines i aquesta m'ha agafat carinyo i sempre ens segueix fins a casa. Oi que sí, Carmeta. Però, escolti, Carmen era el nom de la seva dona, precisament. Sí, senyor, tens bona memòria. L'única diferència entre elles dues és que una amb ponous i l'altra me'ls tocava. Descobreix-te i sentiràs que aquest temps perdut. Tornem a la vida a Vent del Pla, doncs. Com estan els veïns? Els veïns? Una colla de borregos amb una vida molt avorrida. En Julià segueix curant animalets, la Teresa curant personetes. Bé, tot com sempre. I en Vialel és zona deuen estar enormes, ja. L'Isona va tornar a viure a Barcelona i ja s'ha tret 2 carreres. En Biel, en canvi. Ai, què? Què li ha passat? No, res. Encara està acabant el batxillerat. I les males llengües diuen que vol estudiar filosofia. Què diu? Quin disgust per la família. Com s'ho ha pres la Teresa? Escolta, Marrec, què ha passat amb la Teresa? No vau parlar d'ella al primer programa, no em facis perdre el temps, va. Oh, Josep, que ens vas escolta. Ai, quina il·lusió. Que sàpigues que pots recuperar el podcast sempre que vulguis a romesco.cat i a totes les nostres xarxes socials. Ah, quina gràcia que ens escoltis, Josep. Doncs sí, però tracten de vostè, si no et fa res. Ai, perdó. Sí, us he anat escoltant. Escolta, no voldries passar el nou Ricard Ostrell? Com diu? Sí, fer el salt de la ràdio a la tele. Vols dir que això del Romesco no se't queda una mica petit? Home, evidentment. Jo aspiro mínim a TV3 i per sortir del pas. Tinc una oferta per tu. A Vent del Pla Televisió necessitem personal jove. Però que també ha muntat una tele. Collons, és que si no aquest poble està mort. Ja veus com ho agraeixen, colla de desgraciats. I quina és la teva oferta, Que exactament? en tractis de vostè, t'he dit. Sí, Que en tractis de vostè, Sí. carai. Estic buscant el presentador d'un nou reality show, Gran Ermitaño.
He posat càmeres a cal brinco sense que se n'adonin i ensenyarem els millors moments. Què et sembla? Molt guai, molt guai. Bona idea, no? Sí. Perquè de quan estaríem parlant així pel cap baix? Home, jo no sé, jo puc oferir uns... Escolta tu, fot el camp d'aquí. Ai, de què dius? En Gerard és nostre, lladre. Però què li passa a aquesta boja? Disculpa, Josep, no li facis cas, està una mica així per allà. Que em tracti de vostè, t'he dit. Marxa tu i els teus negocis, corrupte. Ai, de calla, sisplau. Cas un seu-me, aneu a pastafar, home! No, Josep, espera. La mare que els va matricular. Es pot saber on s'han ficat? Roger, què fas aquí? Això ho hauria de dir jo. On eres? I el Gerard? Doncs vinc d'espiar en Gerard i en Monràs. Després de clavar-los 4 crits, els morts podrits s'han escapat a la masia de Vent del Pla a fumar puros i a beure cava. De sobte han vingut 2 hostesses i han començat a tirar-li bitllets al Gerard fins que l'han enterrat. Bueno, amb l'alçada el Monràs tampoc s'haurà deixat massa diners. Què va, si amb 2 o 3 bitllets ja estava totalment cobert. Així que, estaven fent business. No, pel que he vist segur que estaven fent negocis. Va, doncs, comencem l'entrevista amb el Pep Cruz, que el tenim aquí el pobre esperant. I el Gerard, si vol, ja vindrà. Gironí, actor i director de teatre. El nostre protagonista d'avui és membre d'honor de l'Acadèmia del Cinema Català. De cara amable, molts cops l'hem vist fent papers de personatges amb ombres llargues. Avui, a Romesco, repassem la carrera de Pep Cruz. Descobreix-te i sentiràs que el camí és immens. Bon dia, Pep. Comencem per Vent del Pla. Per què creus que 8 anys després encara recordem el personatge de Monràs? Home, perquè és un personatge que us explicaré que inicialment no havia de tenir massa recorregut. Unes temporadetes i ja Sí, no, havia de tenir petites intervencions, no era un personatge que hagués de ser gaire important. Però el que passa que jo me'l vaig anar fent meu i vaig començar a posar expressions i li vaig donar una dolenteria divertida. I quan els guionistes van veure que anava calant molt, llavors van ampliar el personatge, saps? I aleshores va ser quan va començar a agafar més volada i quan va anar quedant-se més en l'imaginari de la gent, perquè és el català típic. Doncs això diu molt de vostè. No, això diu molt malament dels catalans. Parlàvem bueno, el Monràs era un home que les feia de tots colors, les mini una, però moltes vegades acabava perdent, de fet. Sí, sempre acabava. És una mica com el dimoni dels titelles, saps? Jo també, entre altres coses, he fet titelles. Que és un dels personatges que els nens estan esperant que surti, però que volen que perdi. Doncs en Monràs també era un personatge que la gent volia que sortís en els capítols, però que perdés. Parlant de gent dolenta, escoltem una part del tràiler de Davant de la jubilació, l'obra que torna a principis de l'any que ve al Teatre Lliure. La jubilació és inajornable. Ai, Rudolf, si poguéssim reviure un altre cop. Tu estàs inquieta i constantment turmentada per l'esposa. Home, mira, davant la jubilació, abans de tornar-la a fer lliure, la farem a Madrid, 3 setmanes al Teatre Badia. Ara l'estim memoritzant en castellà, que és una creu, això. Sí, perquè, esclar, el català no l'oblides del tot, i llavors se't barregen els idiomes i pots acabar dient allò, los soldados se acuestan, quan vols dir los soldados se acercan. Creus que Davant de la jubilació és una obra actual? Home, i tant. I cada vegada la situació política a Europa ens la fa més actual. És sobre un cas real d'un jutge, president de l'Audiència, que es va descobrir que havia estat comandant d'un camp de concentració. Jo recomanaria que s'hi anés amb una actitud especial. En Cristian Lupa, que és el director, ha creat una nova manera de fer teatre. Aleshores, no sé si vosaltres encara havíeu vist el Copito de Nieve, o si heu anat al Terrari, que et poses a davant d'aquell espai esperant que la serp es mogui, saps? I la serp no es mou. I en canvi tu pots estar 10 minuts mirant allà esperant que la serp es mogui. Has d'anar amb la sensació del que estàs veient és un terrari molt gran i les bèsties som nosaltres, els actors. Sí. I a vegades hi ha aquests moments d'immobilitat, saps? Però sempre hi ha algú que està a punt de saltar. Però hi has d'anar-hi amb aquesta predisposició, seure't a davant d'un terrari. I he vist que hi havia molts espais, que hi havia molts silencis, sí. Que això pot arribar a violentar l'espectacle. Molt, violenta, molt, però en aquell sentit que notes una cosa a la panxa, saps? A mi m'ha passat, i que dius, ai, què passarà, saps? És veritat que vostè és ingenier, que abans parlava de ciències? No tinc el títol, però he treballat uns anys d'enginyer. A xupa-xups? Sí, a xupa-xups, sí. Però treballava d'enginyer allí o treballava... Vaig començar d'enginyer i després ja vaig passar a l'exportació,
i vaig acabar sent director d'exportació i apoderat de l'empresa. Caram. Quan va veure... 24 anys. Quan va veure el pas, o sigui, quan va veure que vostè que anava per artista i diu, mira, les ciències les aparco de moment? No, jo ja ho sabia. El que passa és que això ho feia per poder-me pagar els muntatges de teatre que feia a Girona, amb el Tei de Sant Marçal. Saps? Això era una manera de poder pagar jo el teatre, però jo sabia que volia fer això, i el president de la Xupa això ho intuïa, perquè a vegades m'adormia per allà. Creu que Catalunya coixeja en produccions a la gran pantalla? Home, cada vegada més ha baixat molt, de fa 10 anys, o si anem a 15 encara més. Es produïen moltes més pel·lícules abans, que ara la producció bàsicament s'ha anat cap al centre, cap a Madrid. Cap a Madrid. I com ho arreglem, això? És a dir, quina hi ha l'alternativa? Apostar diners? Diners, això és una aposta. Aquí, si volem defensar doncs, una manera de veure el món, perquè a través de l'art expliques com veus el món, doncs s'hauran d'invertir diners. Si es diran, mira, els catalans veuen el món així, són capaços de fer aquesta pel·lícula de terror perfecta, són capaços de fer això altre. La gran arma, que és una arma que no fa mal i que no fa sang, és la cultura. I si la cultura no té potència, el poble no té potència, no hi ha força, no hi ha talent, no es veu el talent d'una cultura si no hi ha manifestacions artístiques que la recolzin. Doncs esperem que puguin que augmentin el pressupost en el pròxim govern que se n'encarregui de fer-ho i que el puguem seguir veient en qualsevol obres de teatre i sobretot en cinema. Bueno, i si no, vindrà a la ràdio. I tant, convidat estàs a Romesco les vegades que vulguis venir. Moltes gràcies. A vosaltres, xatos. I vosaltres ja ho sabeu, si voleu veure una obra de teatre diferent, amb un actor que no us deixarà igual, ens trobem al Teatre Lliure de Gràcia del 7 de febrer al 3 de març per veure Davant la jubilació. Doncs després d'aquesta entrevista farem un petit joc. Ai, quina por. I com que Davant la jubilació tracta sobre el nazisme, nosaltres proposarem una sèrie de frases i haurà d'endevinar si realment les va dir un nazi o ens les hem inventat. Ostres. Està preparat? A veure. Vale, comencem. Si Hitler no hagués matat 10 milions de jueus, seria una gran persona. Veritat o fals? Jo diria que és fals, aquesta. Doncs correcte, és fals. Llavors, Adolf Hitler va arribar a dir que un sempre es penedeix de ser tan bo. Cert o fals? Fals. Doncs això és cert. Això va dir... Home, em sembla que sí. Si ell se'n penedeix d'haver estat tan bo, imagina si hagués estat content. Va, el següent. Quan escolto la paraula cultura, sempre em poso una mà a la pistola. Cert o fals? Goebbels. Doncs és certa, la van dir, però la va dir Albert Leo Schlachter, no sé com es pronuncia. Schlachter, t'ho felicito, ho sabrà, jo no ho conec de res. Schlachter. Es veu que va haver-hi dubtes de qui havia sigut qui l'havia pronunciat aquesta frase. Sí, a mi m'havia arribat que li dien Goebbels. I llavors, per últim, els presoners que van anar a Auschwitz ho van fer per voluntat pròpia. Això és tan animal que només pot ser veritat. Doncs és fals. Ostres. Doncs bé, com que ha respost molt bé les nostres preguntes, gràcies, les frases, li hem portat caritativa. un detallet. Què diu? A veure si li agrada. Són unes ulleres amb el símbol de dòlar, perquè ja que a vostè li agraden molt els negocis i els diners, hòstia. doncs perquè les pugui portar per fer negoci. Jo me la posaré i em faré una foto amb això. I tant. Penjarem una fotografia de vostè amb les ulleres a les nostres xarxes socials, Romesco amb 2 U, recordeu? I bé, doncs moltíssimes gràcies, Pep, per estar amb nosaltres. Esperem veure la Beat al teatre, el vindrem a veure, això segur, i que li vagi tot molt bé. Bueno, gràcies, us heu guanyat un vermut, això tampoc ho sentiran. Que bé, No es veurà, però es disfrutarà, Sí. Doncs moltíssimes gràcies i fins aviat. Vinga, gràcies a vosaltres.